Naina du més de 20 anys preparant animals per entrar a quiròfan. Però no és personal sanitari a nivell formal. Un fet, diuen, que s'ha d'acabar. Preparam els camps per entrar a cirurgia, els apel·lam, els netejam i després els entram a quiròfan i una vegada de dins preparam tots els materials i assistim als cirurgians. No som els considerats sanitaris, encara que fem una feina de sanitaris amb els animals. No tenim cap acreditació homologada i com a primer pas està bé l'homologació de la nostra feina, perquè a altres països se considera un grau, que seria l'ideal, que poguéssim fer un grau de formació professional per tenir una acreditació. Una altra eina du quasi una dècada atenent a qui arriba a la clínica. Les altres de les tasques d'un auxiliar. Jo estic més a la part de la recepció, a vegades ajudar-me de dins també, o jo no sé si m'ho necessiten fer qualque ecografia o qualque radiografia. És veritat que tenim bastanta experiència. El que ens interessa a nosaltres és que ens reconeguin com a professió, és a dir, que per almenys sentim això, reconegudes, igual que altres professions, però pues, que nosaltres també tenim això. El Col·legi de Veterinaris està molt a damunt perquè se'ls reconegui. Llevan años trabajando y están capacitadas para su trabajo, pero no hay ningún título oficial, tanto por formación formal como formación no formal, que les acredite. Nosotros reivindicamos que salga ese título, ese certificado de profesionalidad, si no, no podrán ser competitivas. El Col·legi de Veterinaris espera resposta de la Conselleria d'Educació per reunir-se i parlar del tema educatiu al món veterinari.